benvinguts al Friki Online càpsula número 54. No deixem Panini, no deixem Marvel i no deixem les reedicions de còmics dels anys 70. I anem amb una nova col·lecció, amb una nova reedició de ni més ni menys que La tumba de Dràcula. Tachan! 2 volums. Surten de 2 en 2, la gent de Panini va a saco i ens els traurà cada mes de 2 en 2, més o menys. Surten a 15 euros, és un tot xaco, considerable, a tot color, on recopila tota la saga que va fer, aquesta saga que es va convertir en una saga mítica, dibuixada pel gran Gene Colan i guionitzada per varis guionistes, que finalment el que portaria la batuta seria Marv Wolfman, però que van començar amb Jerry Conway, Archie Goodwin i Gardner Fox, o sigui, varis guionistes que al final van encaminar Marv Wolfman, qui va anar seguint la sèrie. I es va mantenir sempre el dibuix de Colan, això sí, variant els entintats. Com és que Marvel de cop va treure La tumba de Dràcula quan estava traient superherois? Per què? Perquè en el 71 Stan Lee va fer un còmic de Spider-Man, de Amazing Spider-Man, amb uns números, que abordava el tema de les drogues. Això va fer que trontollés tot aquest concepte del famós còmic Code i es va revisar. Hi ha lleis que de tant en tant s'han de revisar. Aquesta llei als anys 50 i als anys 70 es va revisar veient que no estava gaire ben parida. Aleshores van fer-la més laxa. A partir d'aquí van recuperar els personatges clàssics de terror per publicar-los a color, no com el Conan, que era en blanc i negre, que allà ja es passaven una mica més de la ratlla d'aquest còmic Code, de la revisió del còmic Code, però aquí els còmics de terror podien ser ja a color. I és com va néixer La tumba de Dràcula. La tumba de Dràcula, aquí estan 2 volums, un petit parell de coses que no m'han molat de l'edició. En el segon volum hi ha alguns moments en què, no sé si s'apreciarà, però el negre ens queda una mica gris. Falta com una mica de capa de tinta en el gramatge. Bueno, el gramatge de paper està molt bé, però ens falta aquest punt de negre. En algunes pàgines, no en tot, ni molt menys. El primer està perfecte i en el segon tenim aquests d'això que esperem que es vagi arreglant. I una cosa que també em sap greu és que no ens posa els il·lustradors de les portades. Només ens posa totes les portades originals, que està molt bé, i al final, a més, tenim varis extras amb algunes de les portades en blanc i negre, però no ens diu qui fa cada una d'aquestes portades. Tenim que anar adivinant si és Neil Adams, si és, qui sigui. Per tant, una petita cosa que jo crec que es podria millorar. A part d'això, l'edició està molt bé, a un preu molt assequible, i ens parla d'aquestes aventures que comencen a l'actualitat del moment, o sigui, als principis dels 70, on un parent, un net o rebesnet de Dràcula, que es fa dir Drake, perquè el cognom no mola molt i li xirria, i ell viu als Estats Units, doncs se'n va cap a heredat, s'ha quedat sense pasta i com que té un castell que tenia heredat per allà, diu vaig allà i veure si el castell amb un amic que diu que el muntarem i farem turisme i tal, i se'n va cap a Transilvània. A partir d'aquí l'amic, que resulta que és un perla de cuidado, li treu l'estaca del Dràcula mira, la tomba, troba la tomba, li treu l'estaca i ja tenim Dràcula un altre cop. A partir d'aquí es aniran afegint diferents secundaris, aniran canviant els personatges cap a bons, cap a dolents, i Drake, junt amb gent que s'anirà trobant, entre ells la filla de Van Helsing, una altra... s'anirà trobant, i sobretot aquí trobaran un personatge molt important, en el segon volum, que és Blade. Blade, aquest caçador de vampirus afro, també molt a la boga dels anys 70, també posar herois negres, igual que posar heroïnes fortes com la Van Helsing. Doncs tot aquest grup aniran jugant al gat i a la rata amb Dràcula, perseguint-se, de vegades perseguits per Dràcula, durant tots aquests episodis on aniran sortint diferents monstres, zombis, reviscuts, etc., amb una acció molt divertida i sobretot amb un dibuix espectacular de Gene Colan, amb aquests contrapicats que sap fer i amb aquests clarobscurs que són molt, molt xulos i molt adients per una història de terror de l'època.
Molt bé, i seguirem també amb Dràcula, la seva tomba de Dràcula. Salut i seguim llegint còmics.